sisplau! El foc, durant molt de temps, ha estat l'únic mitjà per il·luminar-se. Calia una alternativa, però quina? La bombeta elèctrica! Un dia, Thomas Edison va tenir una idea, utilitzant electricitat per il·luminar-se. Ja sap que un cos prou escalfat emet llum. Escalfa, doncs, un filament de carboni amb l'ajut d'un corrent elèctric. És molt eficaç! Durant 2 segons. L'oxigen de l'aire provoca la combustió. Tanca el filament de carboni dins un espai buit d'aire i així neix... la bombeta elèctrica! Vés aquí! Igual que el primer venedor de llums. I més endavant, és un filament de tungstè dins una bombeta plena d'un gas inert, l'argó, que ens aconseguirà un enllumenat eficaç. Gràcies, senyor Edison.